mi em sembla que serà molt divertit. Ai, jo estic una mica amoïnada perquè jo no ho he fet mai i tinc por que no ho faci bé. A veure com anirà, a veure la petita si m'ho sabrà fer i jo procuraré de saber. És el meu primer cop. T'atreveixes a contar-ho a la iaia? Hola, ja has arribat. Hola! Avui farem dibuixos. Molt bé, va. Per començar has de clicar al power. Això és el ratolí, iaia. I pots fer formes. Sí. Com se fa? Com se fa? Això s'ha de veure aquí. Sí. Després s'ha de fer així. Si ho vols fer gran, així. Si ho vols fer petit, així. I si vols canviar de color, clica en un color d'aquest. Bé, i es fa per aquí? Per aquí es fa? No. No creuen, doncs. Sí. Ah, aquí. Aquí. Ja. Sí. No em sap la iaia. Calla, mira. Sí, calla, calla. Mira. Sí. Ara has de ficar el títol al dibuix. El títol? Quin títol li posarem? Les formes. Les formes, doncs, com... Agafo jo. Clica aquí. Iaia. Vale. Això no, la L. Si t'equivoques, torna a començar. Control Z, Control Z. Però avui ja n'hi ha prou perquè la iaia està cansada, perquè és molt velleta i està cansada. Demà hi tornarem a ensenyar-m'ho. Me tornaràs a ensenyar demà? Molt bé, doncs, hasta demà. Com és que en saps tant de tot això? Tan petiteta que ets, i ja en saps més que la iaia, perquè la iaia no sap res. Jo tinc molts anys d'experiència. Quan tenia 2 anys ja tenia el meu ordinador. Clar, i la iaia no n'ha tingut mai d'ordinador. Aquest és el meu ordinador. Lluís, i posa-la mà a la mà. Jo també tinc un blog que hi penjo les coses que faig. I en fas moltes? Sí. Sí. I per quan el teu blog? Aprofita el moment, viu en positiu. I ara què ha passat? S'ha carregat tot? No. No? Què ha passat, doncs, Deta? No ho saps.